Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Si la setmana passada teníem en aquest mateix programa Aurelio Martínez i Vicente Pallardó, els dos professors d'Economia Aplicada de la Universitat de València, per a parlar d'una visió més macroeconòmica i en un entorn globalitzat de l'economia espanyola, avui anem a canviar el foc de la visió, anem a veure-lo més des de la perspectiva local i per això avui tenim convidats a dos regidors de l'Ajuntament de Gandia. Lorena Milbaques, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, està acabant. Vicent Mascarell, molt bona vesprada, benvingut. Hola, molt bona vesprada i moltes gràcies per la invitació. Els dos són avançants, jo espero que continuï venint. Sí, sí, això esperem. Molt bé. Bueno, pues avui anem a parlar d'economia local i sobretot jo el primer que encetaria seria en la notícia de la setmana que ha sorgit aquesta setmana, que és el nou pla de pagament que va encetar l'Ajuntament de Gandia, i una bona notícia perquè els proveïdors van a cobrar aquests diners que els adeuden, però se queda un poc en l'aire com, o per lo menos m'agradaria que explicareu quina és l'opinió que teniu de com s'ha arribat a aquesta situació, perquè teòricament en el primer pa de pagament se va ficar el comptador a zero. Lorena, tu mateixa. S'arriba a aquesta situació, jo crec que per al que ens escolta, evidentíssimament per una nefasta gestió de l'Ajuntament de Gandia, una nefasta gestió econòmica i política per part del Partit Popular, del que són els pressupostos municipals i del que són les arques municipals. I dic això perquè ells se n'alegren de que per fi ha arribat aquest pagament de proveïdors i que els proveïdors van a poder cobrar, i nosaltres no ens alegrem. I no ens alegrem no pels proveïdors, que sí que és cert que cobraran i per fi descansaran les persones ja que el seu dret tenien també, sinó perquè no ens alegrem perquè un ajuntament com el nostre, que tinga que fer front a uns deutes com de 22 milions i mig, doncs crec que són unes xifres més que desorbitades, sumades a allò que venia i sumades a allò que vindrà, perquè estic convençuda que no ens anem a parar així, sinó que arribarà encara més lluny. De fet, crec que comentava l'altre dia l'alcalde que ja n'hi ha una certa quantitat de diners, o sigui, de qüestions extrapressupostàries plantejades damunt la taula. Clar, és que en el BIM mateixa que treu l'Ajuntament de Gandia, per exemple, a mi em fa gràcia perquè a data 30 de juny parlava de que hi havia un deute a proveïdors de 28 milions i mig d'euros, però és que a data 9 de setembre el comptador ja va a 38 milions i mig a proveïdors. Ja doneu-se compte, en una diferència de 2 mesos ha augmentat la xifra en 10 milions d'euros de deute a proveïdors. Clar, i d'aixòs 28 milions i mig a data de juny del 2013, si li llevem no els 22 i mig que ahir entrava Ajuntament i empresa pública, sinó li llevem els 13,9 que eren de l'Ajuntament, doneu-se compte que encara ens quedaven 14. Si aixòs 14 li sumem els 10 que tenim, doncs ja anem acumulant-ne, ja en tenim 24. I així, com el dic, crec que acabarem la legislatura tenint pagaments a proveïdors diversos, perquè aquest Ajuntament, si continua en la gestió en la que continua, crec que no arribarem a solucionar de cap cas això. I torno a repetir, molt poca alegria, almenys per al grup de Compromís, el fet que hagin d'estar pagant aquestes quantitats desorbitades per mala gestió econòmica del Partit Popular a l'Ajuntament, i sobretot perquè som una administració i hem de ser el primer exemple de cara a la ciutadania. Un ciutadà corrent, el que ens escolta, sap que té un termini per a pagar els seus rebuts. En el moment en què aquest rebut passa el termini, incrementa un 5% el que ha de pagar el ciutadà per haver sobrepassat la data límit de pagament. I una administració no. L'administració, que és la que ha de donar exemple al ciutadà, pot estar tot el temps que li dóna la gana sense pagar als proveïdors, i després ens acollim a pagaments a proveïdors i ens alegrem així, ben contents des del Partit Popular perquè ens alegren això. Nosaltres tornem a repetir una malíssima gestió econòmica que ens va a dur a una hecatombe econòmica a aquest Ajuntament si les coses continuen igual. Vicent, a banda de que comentes això, també s'han presentat els pressupostos i així enganxem en el segon tema. Bueno, la teva opinió sobre el primer i, si vols, el segon, perquè has criticat molt tant, no tant el fondo de la qüestió, sinó la forma també. Però, bueno, bueno, efectivament, el pla de proveïdors com a tal, jo penso que ha estat una de les iniciatives del govern de Rajoy més encertades, no? Que en un moment donat com l'actual, on l'aixeta per part de tots els bancs està tancada i les administracions públiques, més bé o menys mal, han assumit uns compromisos, no?, que, conforme ve a dir Lorena, pot derivar de la falta de previsió o pot derivar simplement perquè no han gestionat com cal, però allò cert és que no, els proveïdors, els que han fet la feina, els que han facturat, doncs tenen al cap i a la fi també el dret a cobrar, no? I que el govern d'Espanya impulsi aquesta iniciativa a través d'aquest pla, em sembla una bona idea.
El que no sembla tan bona idea és el discurs que fa el Partit Popular i especialment el senyor alcalde, no? Que l'altre dia el sent sempre que pot, diu, jo no he demanat ni un préstec de 1.000 euros. No, no, senyor Torra, no és cert. Vull dir, des de que vostè està d'alcalde, este govern ha demanat el major préstec econòmic en apenas 2 anys. En apenas 2 anys esta ciutat ha demanat un préstec de 82 milions d'euros. Les raons, els responsables, 82 milions d'euros. L'últim responsable, els últims 22,4 milions d'euros, que és l'últim pla de proveïdors, va suposar que l'Ajuntament pague cada any quasi 1 milió d'euros d'interessos. I això n'hi ha que explicar-ho, n'hi ha que dir, no, mire, hem gastat per damunt de les nostres possibilitats i ara tenim que fer front. I n'hi ha que dir-ho, i després que ciutadans, sobretot els ciutadans, no deben d'enganyar-los. En una situació com l'actual, jo, i des del Partit Socialista, sempre soc partidari de la necessitat d'invertir. És comprensible que una administració, al igual que una família, s'endeute per a fer front a inversions, per a comprar-se un pis, per a comprar-se un cotxe, però el que la gent no entendria és que una família demana un préstec per anar-se'n de vacances o per així ir a sopar tots els dissabtes. I això és el que ha fet el Partit Popular. El pla de proveïdors, si mirem en lupa les factures, que tard o pront es donaran, si no la justícia dictarà en aquest sentit, veurem com la gran majoria, per no dir la totalitat d'aquests 22,4 milions d'euros que hem demanat i que anem a pagar, són despesa corrent, són saraus, concerts, festes, i això sí que és inadmissible. No? I després està l'instrument, no? I apunta això, o sea, els pressupostos. Els pressupostos és on un govern deu de situar quins són els objectius. El Partit Popular, a diferència de la resta de governs, ha tingut l'oportunitat de fer un pressupost en una majoria absoluta, un pressupost sense hipoteques de tercers, on un projecte és 100% seu, 100% d'Arturo Torró, i hem vist que és incapaç de complir, és incapaç de complir el seu pressupost. I ara, doncs, bueno, poca cosa, no sé si la meva companya té més informació que jo, però poca cosa podem dir dels pressupostos perquè no es coneguem a hores d'ara. Sí, perquè és el que us estava comentant, tratant d'introduir el tema de que, bueno, s'ha presentat antes a la societat civil, que me pareix molt digne que la societat civil o els representants de la societat civil a través de les associacions puguen conèixer-lo, però, home, els representants democràtics també, per lo menos, com a mínim el mateix dia t'haurien d'haver-se enterat. És que almenys nosaltres, i en això no ens posem, i jo crec que Vicent coincidirà, no? I nosaltres no ens, que ens posem per damunt, ni molt menys de presidents d'associacions de veïns, ni de representants d'entitats, ni tot el contrari. El que passa que, tu bé ho has dit, vull dir, nosaltres representem dos partits que han estat votats per una quantitat de gent determinada, que també és societat civil, i que a més som responsables també d'una gestió diària a l'Ajuntament, perquè responsable és el qui governa, però responsable és el qui fa oposició també. I teniu el mandament de fer la fiscalització. Molt bé, molt bé. I per tant, tan responsable és del control d'un ajuntament a l'hora de governar, del qui governa, com de fiscalitzar el control dels diners públics del qui està a l'oposició. Per tant, escolta, jo crec que teníem dret els representants de l'oposició a haver conegut el borrador de pressupostos abans d'haver-lo presentat a la societat civil. Però bé, el Partit Popular en aquesta ciutat ja ens té acostumats a aquestes coses i ja crec que ja no ens espanta a ningú de tots escoltar notícies com aquestes, no? El que sí que és cert és que de la poca documentació que hem pogut aconseguir d'aquest borrador de pressupostos, nosaltres l'anàlisi jo crec que serà igual que quan acabarem de veure-los en profunditat, estic convençudíssima, serà un pressupost totalment irreal, com va ser el pressupost del 2013, i si no ja en parlarem. Vull dir, el pressupost del 2013, en el moment aquell en el que vam parlar, i crec que serà traslladable totalment al 2014, es basava en uns ingressos ficticis, totalment, en uns ingressos on la intervenció de l'Ajuntament ja li deia que no eren reals, que estaven inflats, i que ja li deia que consignava uns ingressos que no anaven arribat, i així ha sigut, ingressos com els cànons de l'aigua que es contemplaven i no han arribat, i ja se li deia, i ara tornen a repetir-ho. I la venda de sòl públic. Molt bé, ja, però és que ara torna a repetir-se en el borrador de l'any 2014, és que no ens hem escarmentat de l'any 2013, de veure que ja tancarem la liquidació del 2013 i en parlarem de quina liquidació tenim del 2013,
I ara tornem a repetir els mateixos esquemes per al 2014. Què passa? Aquest Ajuntament tanca els ulls i no vol saber-se'n res d'irregularitats, no vol saber-se'n res de quadrat, i anem anem a gastar, i qui vinga darrere ja que apanya este aparato. Home, no, és que haurem de fer les coses bé. Vicent, jo quan se van presentar els pressupostos vaig tindre a Guillermo Barber i li vaig llegir unes frases de l'informe de l'interventor. I n'hi havia una que era, li la vaig dir, dic, Guillermo, això m'assusta, i és que si no se paguen als bancs, el govern central pot suspendre la corporació. Bueno, efectivament, n'hi han coses curioses, no? I està mal que ho diga un representant del Partit Socialista, però... Guillermo en aquest moment va torejar i tampoc me va contestar a lo que dia, i me pareixia una cosa molt greu, Bueno, efectivament, a mi me poden agradar més o menys els bancs, al igual que me poden agradar més o menys X interventors o en què es gasta en què es gasta els diners la corporació, però l'Ajuntament de Gandia és un organisme, és una administració local, o sigui, i els seus compromisos s'ha de complir, i els ha de complir, efectivament, en el proveïdor que ve i que li canvia les portes, i també ha de complir els contractes que tinguen les entitats bancàries. No fer-ho és una responsabilitat al mateix nivell que no pagar als proveïdors que ens subministren la llum, l'aigua o netegen els carrers, no? A partir d'ahir no seré jo qui defenga els bancs, però tampoc defenc la forma d'actuar que té este govern, no? Una forma d'actuar, jo penso que contaminada per la forma de ser de l'alcalde Arturo Torró. Vull dir, això no és una empresa, això no és ta casa, vull dir, hi ha unes regles de joc que tens que complir, i efectivament, i els habilitats nacionals, perquè l'interventor té aquesta funció, intervindre, opinar, ho va deixar molt clar. Nosaltres, tant el bloc nacionalista com el Partit Socialista, ja comunicaren davant de la delegació de govern este fet, perquè ens semblava un fet molt greu, amb unes conseqüències no previsibles, no? I un polític, quan pren les decisions, ha de saber en quin sentit les pren. I jo també comunicar-vos que nosaltres mateixa tenim obert un contenciós administratiu i està en via judicial. Probablement la guanyem, tenim totes les de guanyar. Lamentablement, qui tinga que gestionar la sentència judicial que derivarà d'aquest procés, probablement, i en això treballant, serà un govern diferent, no? Però és que la irresponsabilitat, la improvisació i el capritxo ens porta a vegades a camins sense eixida, no? Com és el que veiem en qualsevol cas. Jo, respecte als pressupostos, me preocupa sobretot la poca capacitat de treball d'este govern, en el sentit, o sigui, gestionar no simplement gastar, és també garantir ingressos. I este govern ha oblidat la partida d'ingressos. Sols li agrada ingressar incrementant, fent l'opció més fàcil, incrementar els impostos als ciutadans. N'hi ha altres opcions, com és el famós tres en ratlla. Què ha passat avui que complim 2 anys de govern del Partit Popular en el famós tres en ratlla que anava a vindre-nos també als gandians? Què passa amb el deute que té la Generalitat i altres administracions en Gandia? Què passa amb els instruments que té l'administració sense tindre que gravar el ciutadà de peu, no?, que incrementa les partides, no? Eixa feina, que és una feina farragosa, una feina gris i poc agraïda, no està fent-la ningú, ni el senyor Guillermo Barber, ni el senyor Torró, ni el senyor Víctor Soler. Els agrada molt més eixir en les fotos, fer els saraos i gastar a mans plenes. Però l'altre, o sigui, per poder gastar, primer s'ha d'ingressar. M'ho fiques, diguem, al pelo, i d'una manera molt esquemàtica. Penseu que el GIR ha sigut un error treure-lo de l'Ajuntament de Gandia? O eliminar aquest organisme i traslladar la recaptació a la Diputació de València? A veure, un error o no error, si realment anem a recaptar i anem a fer que aquelles coses que a nosaltres ens costava gestionar, o per el volum de feina, o pel que suposara, i va costar-nos menys ara, i no té cap cost per a l'Ajuntament, doncs bueno, doncs bé, tampoc... De moment costa 1,5 milions. Claro, eso lo pensé. A veure, sí, però hem de tenir en compte que també recaptem a lo millor més de lo que estàvem recaptant anteriorment per la mala gestió a lo millor que podem estar tenint també des de l'Ajuntament. Vull dir, clar, és que hem de... És cert que és costós, però també hem de valorar la possibilitat de recaptar més d'allò que no podíem recaptar en aquell moment. Jo precisament no seria una de les coses que qüestionaria. Sí que qüestionaria moltes altres coses. Qüestionaria, per exemple, continuem tenint 3 dedicacions exclusives a l'Ajuntament de Gandia. Continuem tenint, per exemple, un xòfer i un cotxe privats per a l'alcalde de l'esta ciutat. Continuem tenint enxufats, més de 57 enxufats crec que portem ja a l'Ajuntament de Gandia. Continuem fent despeses superflues de canviar ara perquè em dona la gana canviar els maceteros, canvia els maceteros. Ara perquè em dona la gana gastar-me 200 i pico mil euros en uns jocs, més gaste. Ara perquè em dona la gana comprar una bolera, la compre. Ara, això
és el que hem de controlar. I molt bé, un poc en la línia del que comentava Vicent, no? Jo crec que una administració, per preocupar-se que arriben els ingressos, s'ha de preocupar aquells deutes que la Generalitat o l'administració autonòmica té amb aquesta ciutat, d'on podem ingressar més diners, quines coses no són necessàries en aquests moments que també van a repercutir-nos en uns majors ingressos perquè no anem a fer eixa despesa i per tant anem a poder tenir més partida d'ingressos. Això és el que ens hem de preocupar en aquests moments. Però és que aquest ajuntament ho fa totalment al contrari. Aquest ajuntament sols grava aquells pobres que ja estan prou gravats. Vull dir, sempre acaba pagant el mateix, amb els augments d'impostos, amb augments repetits de la ciutadania, que són els que van ajudar-nos al que augmenten els ingressos de l'Ajuntament. No, perdone, primer mire vostè de retallar-se lo seu i a partir d'ahí sentem-nos i mirem d'on hem de retallar i d'on de posar. Però clar, justament això, pues, potser sí, pues, podria ser una més, però n'hi ha moltíssimes altres qüestions que retallant d'ací, retallant d'allà, coses que realment són totalment superflues, podríem arribar almenys a quadrar uns pressupostos. Havíem parlat, Xina, per damunt, el pla de proveïdors, el tema dels pressupostos i també una notícia que ha eixit ara és el pla de rescat del pàrquing en una quantitat important de diners. Bueno, a canvi de què creus que pot ser això? Bueno, jo en el tema de quan vaig tenir l'oportunitat de llegir-me la memòria, però la memòria dels parcs és oportunitat perquè va ser publicada, no, al Boletí Oficial de la província i a partir d'ahí hem pogut accedir a ella. No va haver ninguna comissió, però... Sí, va haver una comissió, efectivament, pues, n'hi ha que dir, hi va haver una comissió, se mos va facilitar la documentació 2 dies abans i no van tindre temps a pronunciar-nos en deteniment, no? Sempre, moltes vegades, el temps pues, fa que a posteriori, pues, bueno, en aquest cas teníem l'oportunitat, efectivament, estava el pla d'al·legacions. Els socialistes han presentat una bateria d'al·legacions, però a mesura que anàvem veient ens sorprenien molt més, no? I al final va ser... Com és possible que un govern en aquestes circumstàncies, sense haver cap tipus de necessitat, plantegi un rescat que va suposar a les arques municipals més de 27 milions d'euros? O sigui, no? És un poc increïble. Jo encara no m'ho acabo de creure i espero que en la contestació d'al·legacions el govern intenti explicar determinades coses. La justificació d'aquest projecte pot ser la despesa de 2 milions d'euros que li costava a l'Ajuntament l'any els pàrquings? Inclús. Agafant com a certa, o sea, inclús agafant com a certa que això tinguera un dèficit dels aparcaments públics de 2 milions d'euros, que no és cert i n'hi hauria que veure les contraprestacions, però inclús en aquest esquema, en les circumstàncies actuals, és ruïnosa l'operació. Inclús en aquestes circumstàncies, o sea, inclús, quina necessitat aquesta ciutat de fer l'esforç econòmic de traure 27 milions d'euros quan estem llevant drets bàsics, quan estem eliminant beques, quan pràcticament hem privatitzat el que és el sector de les xarxes d'escoletes infantils, hem tancat les televisions públics, o sigui, estem fent una bateria de retalls en tots els àmbits i un increment d'impostos fonamentant-se en la falta de recursos econòmics. Quina necessitat té, no? Perquè, i sobretot, a quin preu? No? Perquè no simplement anem a tindre a mig plaç i el temps anem a tindre menys places públiques i van a ser més cares. El rescat amaga clarament una privatització on els tres actuals gestors passaran a ser uno, n'hi haurà un monopoli del sector, un monopoli que provocarà necessàriament un increment tarifari, anem a pagar més per aparcar el cotxe en superfície, se va incrementar el número de places d'hora i anem a pagar per un servei que no tenim. Tots els pàrquings que en aquests moments són gratuïts preveu que se vagin a pagar, però almenys ho vaig sentir un clar, en la memòria, euro al dia vaig escoltar que anava a dir. O sigui, ja se fixa ahir que això va ocórrer. A més, és que ahir van haver també dos prejudicis més per a aquesta ciutat. Per un costat, com bé estem dient, la qüestió econòmica per a les butxaques dels ciutadans, allò que pagava l'Ajuntament, a partir d'ara anem a revertir-ho en la butxaca dels ciutadans, perquè clar, l'augment tarifari sobre qui repercutirà? Sobre la butxaca del ciutadà, i això una. I segona, no oblidem el comerç. El comerç a la nostra ciutat és un dels pilars també d'economia, és un dels pilars de pol d'atractiu econòmic a aquesta ciutat. Si a partir d'ara... Si anava en el discurs del PP antes de les eleccions. Molt bé, molt bé. Comerç i turisme. Molt bé, però si... Que després ja, si vols, entrem a aprofundir en el comerç i en el turisme, però si un dels pilars que el PP considera com un dels motors econòmics importantíssim a cuidar, a mimar, a respectar, és el comerç, doncs aquesta mesura en poc va ajudar al comerç de la ciutat. No per res, perquè ahir tenim models a l'extraradi de llocs on el ciutadà va poder aparcar facilíssimament sense costar-li ni un gallet per aparcar i té al seu abast qualsevol tipus d'establiment i a la nostra ciutat en qualsevol pàrquing de superfície el ciutadà va haver de pagar.
Jo crec que estava en clara l'opció que va tindre a partir del ciutadà. O sigui, els pàrquings de superfície van ser el ganxo per a poder, diguem, aquest rescat, poder-li-lo passar a una altra empresa? No soles, va ser molt més. O sigui, el preu a pagar no serà simplement el que paguem actualment per els aparcaments en perifèria que no paguem. Va ser que anem a pagar en zones que actualment és de baix. Anem a incrementar, ho diu en la memòria, anem a incrementar en un 25% la zona blava. La República Argentina, que actualment no té zona blava, va tindre zona blava. L'entorn de l'hospital que no en té va tindre zona blava. Però és que el preu hora que paguem per aparcar en subterrani va sofrir un increment important. I respecte al dèficit, jo vull també centrar. És cert que tenim un dèficit important, però és un dèficit a canvi de serveis. La ciutat, concretament la mitja hora gratuïta, no sé si saben tots els pàrquings, tenim mitja hora gratuïta en l'objectiu de fomentar el comerç. Inclús actualment, si compres la gran majoria de tendes dels centres històrics que estan adherides, tot això va a càrrec del dèficit, no? Però en qualsevol cas, l'element principal, que és els aparcaments, en la nostra ciutat tenia un objectiu, com bé ha apuntat Lorena, és facilitar l'accés dels ciutadans, dels residents, però no perdre el sentit públic i el sentit de rotació. L'objectiu és que siga útil per a moure el comerç, la ciutat i l'economia local. I això se va perdre, no?, en la mesura que també preveu la privatització total de moltes places actualment públiques. Jo m'agradaria donar-vos tres xifres d'atur, que també va ser una de les grans promeses electorals del Partit Popular. I octubre 2013 n'hi ha 9.689 persones aturades en les llistes, registrades en les llistes de l'INEM, que no significa que estiguin eixes aturades, poden ser més, però bueno, anem a donar-les com a bones. En octubre de 2012, 9.428, o sigui, d'octubre a octubre ha pujat un 2,8%, i de juny de 2011, no anem a dir maig, sinó de juny de 2011, que és quan va prendre possessió el govern del Partit Popular, n'hi havien 8.049. És a dir, 8.049 front a 9.689 és un 20,4% més d'atur en el govern del Partit Popular. Dels números, com se sol dir, no es poden discutir, simplement comprovar. I a més parlen per si soles, i parlen per si soles perquè, com bé dius, i a més si ens fixem en l'entrada al Partit Popular, en el moment de l'entrada del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, a la gestió de l'Ajuntament de Gandia, teníem en aquell moment l'índex d'aturats, en base a unes dades d'estadístiques del mateix Ajuntament, de l'Observatori del mateix Ajuntament, teníem al voltant d'unes 8.300 persones aproximadament aturades. Actualment, a data de maig del 2013, teníem unes 9.000 i pico persones. Clar, és que estem parlant d'unes 1.000 i pico persones més aturades. 1.000 i pico persones més aturades són moltes persones. Sense tindre en compte les persones que han deixat Gandia. Exactament, exactament. I a més, això ens demostra, almenys per a nosaltres, una cosa molt clara, i és que les polítiques d'ocupació que està duent endavant el Partit Popular són polítiques d'educació, polítiques d'ocupació que està duent endavant el Partit Popular són molt estacionals, molt puntuals. No està creant ocupació a llarg termini, que crec que és el que hauria d'anar a buscar una administració. Més bé el que està fent és destruir ocupació amb aquelles polítiques que està duent endavant. I per què dic això? Perquè si agarrem les estadístiques i agarrem les dades, ens n'adonem que és cert que en tots els anys hi ha un paràmetre que repeteix, que és en els mesos, per exemple, juny, juliol, agost, hi ha una baixada de persones aturades, i després, per exemple, en els mesos de Nadal, també, quan arriba novembre, octubre, veus una baixada, també, perquè, clar, aquesta ciutat és una ciutat de serveis, i perquè en la campanya de Nadal, doncs, com en totes les ciutats, doncs, hi ha una baixada, però, clar, a partir d'ahir ja tornem a veure la remuntada, i cada vegada major. O sigui, no una remuntada que vagi cada vegada menys, sinó una remuntada cada vegada més. Per tant, ahí està, vull dir, destrucció de llocs de treball i no creació a llarg termini. Per què? Per una política totalment errada d'ocupació d'un Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, que jo crec que està més preocupat de les polítiques de creació de llocs de treball puntuals, d'aparador i populars, que d'aquelles que possiblement no siguin tan vistoses de cara a la ciutadania publicitàriament, però que sí que van a crear llocs que van a romandre en el temps i que van a permetre que la gent pugui tenir una continuïtat. I ahí, si vols, després aprofundim perquè... Bueno, Vicent, simplement que en independència de que un mes pot pujar i l'altre pot deixar, i això se diu estacionalitat, les dades, la diferència d'un any que com agarra totes les estacionalitats, totes les dades poden perfectament considerar-se desestacionalitzades,
pues es un... és una dada preocupant. Sobre, i si més, encara, en l'últim mes d'octubre, que ha baixat en tota la comarca de la Safor, menys en Gandia. En Gandia ha pujat. Tota la raó, Salva. És que el Partit Popular, en aquest cas, el govern local ha aconseguit, com es diu en castellà, la quadratura del círculo, no? O sea, com és possible que baixi l'atur a la comarca i s'incrementa a la ciutat, i a més en un nombre molt important, perquè són més de 200 persones les que han anat a l'atur en aquest mes d'octubre, vull dir, ha aconseguit un fet realment de rècord, també per al context, perquè ha baixat també en València, encara que sigui un poquet, ha baixat pràcticament a tot el litoral mediterrani, i resulta que a Gandia s'incrementa. Mire, jo no li tiraria la culpa al PP i al senyor Torró, en unes circumstàncies, si no s'haverà presentat ell a la campanya electoral baix el lema Ahora Empleo. Jo no li tiraria la culpa del saturatge i de la situació de l'atur a Gandia si este senyor no s'haverà presentat diguent a Ciutadans. Orengo és un inútil, el Partit Socialista i Zapatero són el paro, voteu-me a mi i al Partit Popular que jo vos ho solventaré. Si no haurà jugat en els sentiments de manera conscient o inconscient de Ciutadans, si no haurà promès centenars i centenars de llocs de treball i que amb ell això solucionaria, jo no li tiraria ni el faria responsable. Però com ho va fer, com va jugar en els sentiments, en les esperances de la gent, no? Moltes vegades amb la fam, li ho vaig a recordar tots els mesos i sempre que les xifres siguin negatives. I en això estem. Però el pitjor no és soles les xifres que són abrumadores, no? Que són més de... concretament 9.689 persones que estan patint l'atur, sinó l'actitud del propi govern. O sigui, tan dures com les xifres en si són les declaracions de satisfacció, de totalment complaents de la regidora d'Ocupació i de l'alcalde Torró, no? Que diu que estan satisfetes en les dades. Això no és intolerable. Que en les circumstàncies actuals la regidora Isga diga que a pesar de tot està satisfeta per els datos, això és pitjor que els datos en si, perquè resulta que els governants que tenen la responsabilitat de traure'ns del forat estan contents, diuen que van bé, i cada dia anem a afonar-nos una miqueta més. No? Torno a dir, este govern, sobretot la improvisació, els capritxos, és el que està imperant. I en política d'ocupació, en política en general, no? La improvisació i els capritxos no són molt bons aliats ni molt bons referents, però en polítiques d'ocupació no se pot funcionar a cop de capritxo i a fer una política clínex, no? Que és el que ens ha acostumat, que solventa el problema puntual, concret, de vegades necessari, però mai pot ser conformista. Ens falten dos minuts per acabar el programa i a mi m'agradaria, però crec que no anem a poder, i vos convidaré un altre dia, a lo millor per Nadal. A veure, una carta de Reis Mags, a veure quines propostes i a lo millor podríem portar a l'altre partit, que l'altre partit segurament la setmana que ve, si no passa res, estarem així també parlant de l'economia local. No és que portem a dos personatges i de dos partits i després no anem a portar al Partit Popular, sinó que ho hem decidit fer així. Anem a veure, però a punts, d'una manera molt lleugera, molt lleugera. Què és el que... O sigui, penseu que es poden fer coses en Gandia en l'entorn este tan difícil que n'hi ha d'una manera molt, molt, molt ràpida? Sí, poden fer coses. I jo en això discrepe un poc també del que deia Vicent abans. No? No se li pot tirar la culpa al senyor Arturo Torró dels aturats de Gandia, però sí. I en ahí entra en el model. Per què? Perquè un model que destruïix llocs de treball, de gestió, és un model que indirectament està creant desocupació. I per què dic això? Propostes en positiu? Clar que hi ha, clar que hi ha. Per què fomentem la gestió privada i no la pública? Per què aprofitem aquest foment de la gestió privada per a destruir llocs de treball? Escoletes, Gandia Televisió, rebaixes dels convenis amb les entitats que suposen més treballadors al carrer. Tenim exemples, l'últim cas és l'exemple, per exemple, del Servei de la Neteja de Madrid, que anaven a destruir 1.100 i pico llocs de treball i al final han arribat a un acord i s'han congelat i no hi ha ninguna persona que se'n tingui que anar al carrer. Això no es pot traslladar així? No es pot parlar? No es pot negociar? No es pot dialogar per evitar que la gent se n'hagi d'anar al carrer? Vull dir, això és una política de destrucció de llocs de treball que indirectament està creant atur a aquesta ciutat. Per tant, que no és responsable indirectament de la totalitat,
Molt bé. Però que de gran part dels aturats d'esta ciutat és responsable el senyor Arturo Torro i la gestió del Partit Popular Econòmic a aquest Ajuntament? Sí. Hi ha alternatives? Moltíssimes. Com hem dit abans, contenció de la despesa a lo que és estrictament necessari i búsqueda d'ingressos, que és el que una administració té la seva responsabilitat. Vicent, 30 segons. Sí, jo penso que un poc en la línia que ha tancat Lorena, no? O sea, penso que sobretot l'austeritat, no? Però l'austeritat posada en pràctica. Cal fer allò que se predica, no? I en aquests moments jo penso que un govern que siga auster, i en això dic que ja no caben ni tramvies ni creuers, però tampoc caben ni concerts, ni discoteques, ni saraos, no? I tot això dintre d'un marge dels governants haurien d'estar molt preocupats en buscar ingressos de baix les pedres, i penso que no ho estan fent. Molt bé, doncs pues, Lorena, Vicent, quedeu emplaçats per a veure un programa, bàsicament, i anem a fer-ho en prepositiu, és a dir, quines qüestions aportaria cada partit per a millorar la situació econòmica de la ciutat. Podem fer a primers d'any, com si fos, com ho hagués de dir, com una, sí, els Reis Mags? Sí. D'acord? Bueno, pues, Lorena, moltes gràcies per haver vingut. Vicent, també moltíssimes gràcies per haver estat així, i bueno, quedeu emplaçats per a primers de gener. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Bé, i en l'acomiadament dels nostres convidats us deixem fins la setmana que ve en una edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies i adeu.